necessitat de fer una mica de parada. He fet alguna sortideta i tal, però ara estic aquí fa uns dies i tinc la necessitat de compartir una classe un altre cop amb vosaltres. Tenia moltes ganes de fer una mica de ioga, d'estiraments. Llavors he pensat, bueno, vaig a compartir-ho amb els meus yogis. Què us sembla? Anem a fer una mica de Hatha Yoga Vinyasa, de les postures més bàsiques que tots sabem per aquests dies si t'avorreixes i vols fer un moviment, d'acord? Doncs comencem des de més la terra a Balasana, front al terra, les mans darrere, relaxa les teves espatlles, relaxa el teu front, relaxa la teva boca. Connecta amb la teva respiració, amb la teva essència. Respira. Recordem tots aquells beneficis que té aquesta asana. De relax de l'estómac, de relax del teu cap, dels teus pensaments, de relaxar la zona lumbar, el tancament, l'interiorització, de veure què passa dins nostre, de sentir, de calmar l'estómac. De calmar el sistema nerviós. Allarga les teves mans a la terra i connecta les mans ben a terra i observa la respiració des de dalt de tot. Com canvia la teva respiració, ara estem respirant des de les clavícules, com s'activa tota la sang, quins músculs estan implicats aquí. I des d'aquí, poquet a poquet, ens anem portant el pes a sobre les mans, sobre les espatlles. Des d'aquí, el gat, el malic cap a dintre i esquena cap al sostre. Inspiro. Exhalo a dintre. Inspiro, obro. Allarga el coll. Exhalo a dintre. Inspiro, obro. I exhalo a dintre. Des d'aquí mobilitzem l'esquena. Mou la columna cap a totes les bandes. No dobleguis massa els colzes. Cap a l'altre mentó. Mou la teva esquena, dona flexibilitat a aquesta columna. Des d'aquí, agafat, anem a portar les mans a davant. Inspira i empeny el còccix cap al cel per baixar el teu pit a la terra. Observa la teva esquena i els beneficis d'aquesta asana. Escoliosis, cifosis, sobre la caixa toràcica, sobre les espatlles i sobre el cor. Inspira profundament i rectifica una mica les mans cap a darrere i des d'aquí allarga darrere. Inspiro i allarga davant. Exhalo darrere, sense moure les mans. Inspiro, allargo davant. I exhalo darrere. Giro peus. I ens anem a pelo boca abajo, Adho Mukha Svanasana. Allargo i allarga la cama. I allarga l'altra. Mobilitzes columna l'altre cop, portant el cap d'un costat a l'altre. Respira. Des d'aquí, inspirant profundament, la cama esquerra, la portes amunt, allarga-la. I doblega el genoll, porta el peu cap a l'altre cantó, portant el cap per sota l'aixella. Contrària. Inspirant profundament, tornes a portar la cama davant, a les mans. Aquí, genoll al terra. Inspirant profundament, allargo els braços amunt al cel, obro el cor, inspiro, mans a la terra, Adho Mukha Svanasana, torna a darrere, allarga la cama dreta, obre el genoll, peu que se'n va cap al contrari,
inspiro i me'n vaig a portar la cama davant a les mans, genoll a la terra, inspiro, obro el cor, exhalo, inspiro de manera, respiro aquí, inspirant profundament, anem cap a davant de les mans, intenta no flexionar els genolls, allarga, i des de baix, poquet a poquet, anem pujant vèrtebra per vèrtebra, a cabecera. A l'esquerra, davant la colxoneta del teu mat, relaxa les espatlles, allarga el travessana, activa els peus a la terra, sentint el pes ben repartit. Respira, observa el teu cor, que a poc es dilata el cor, calmant. Respiro. Des d'aquí ens anem una mica de vinyessa. Inspiro, allarga els braços amunt, allarga, una mica endarrere, obre, exhalo, mans a terra, esquena recta, desmana baixo, inspiro, allarga les mans de les tíbies, exhalo, baixo, me'n vaig amb la cama esquerra darrere, genoll a la terra, inspiro, pujo amunt, obro el cor, exhalo, baixo, aguanto l'aire, me'n vaig a la planxa, exhalo, genolls a terra, xaturant-la baixo, inspiro, pujo, mitja cobra, exhalo, baixo, giro peus, inspiro, abro una travessana, altero boca abajo. Inspiro, 1, 2 i 3. La cama esquerra, la mateixa cama que he començat, la portem a davant, genoll a la terra, inspiro, torno a obrir, exhalo, baixo, tanco davant, i pujo vèrtebra per vèrtebra grupet sense pressa, se vestiti. Inspiro, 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 exhalo al centre. Saludos al sol, inspiro, allargo, dalt de tot, allargo, m'adic fort, exhalo, esquena recta, baixo cap al terra, mans a les tíbies, mira endavant, exhalo, fluixo, cama esquerra, se'n va lluny, genoll a la terra, inspiro, pujo amunt, obro, exhalo, aguanto aire, exhalo, baixo, xaturanga, inspiro, pujo, mitja cobra, exhalo, baixo, genolls que giren, peu boca abajo, 1, 2, 3, cama dreta davant a les mans, genoll a la terra, inspiro amunt, obro, exhalo, tanco davant, i poquet a poquet, mans a vestit, inspiro, inspiro, exhalo, baixo. Ens quedem aquí, respira. Inspiro, tornem amunt, inspiro, mirant, tiro una mica enrere, a l'exhalar, baixo, a terra, inspiro, allargo, mirant endavant, i a l'exhalar, la cama a l'esquerra se'n va, alçada del corredor, esquerra aquí, respira cames fortes, el cap que no pengi, giro peu, esquerra, 90 graus, i ens anem al guerrero 2, i passant al 2, allarga aquí, respira, sent les teves cames amb fermesa. Inspiro, ens anem a l'1, obro, allarga, exhalo, i plego la cama, ens fem plegats igualment, i ens anem a allargar el braç per sobre del cap, allarga aquí. Ens anem a terra, giro peu i peu boca abajo recupero. Respira.
1, 2, 3. Camino cap davant a les mans i pujo primer a poquet. Nego cap a l'altre. S'abastifem molt i inspiro. Exhalo. Anem a l'altra banda. Inspiro gran, allargo, exhalo. Baixo a terra. Inspira, mira davant, exhalo, baix. Cama dreta, se'n va darrere. Giro un peu, escana del corredor. Ens quedem aquí, imaginem els dits del terra, allargant aquesta cama. Giro un peu 90 graus al darrere, inspiro, i ens anem al guerrero 2, vipassana 2. Allarga aquí, sent l'energia davant a la teva mà. I inspirant profundament, ens anem a l'1. Respiro, allargo. Exhalo, baixo. Ara penjo el polze i vaig allargant la mà per sobre de la cara, del cap, i respiro aquí. I exhalo, baixo, recupero, el peu darrere, el descansem. Torno darrere. Inspirant profundament amb una mà a les mans. I pujo de terra per vèrtebra. S'abastit amunt, inspiro. Exhalo. Baixo. Queda aquí, respirant i observant el bé que et senta aquests moviments, els genolls al sol variables. Respiro. I relaxo. Anem a sentir amb una escala d'equilibri. Anem a l'arbre, anem a muntar el peu dret a la terra amb fermesa, ben agafat, un dia a la banda dintre. Anem a sentir el peu on millor el portem. Aguanto aquí, la cama dreta ha d'estar forta. Equilibra els nostres braços així molt al costat. Respira i creix a darrere. I senta't amb seguretat. Respira aquí. Inspirant profundament els braços a l'aire, com si anéssim agafant l'energia de la terra, del cel, de l'univers. Respira. No col·lapsis els ombros. Allarga, ombros, creix. Ajusto les mans a dalt, encara que creixen molt més sense col·lapsar les meves espatlles. Sent el teu peu dret amb fermesa, que surten arrels, d'arrel a peus, a terra. Relaxa-la. Ens anem al cor, àngel mula, respira aquí. Asanes que ens centren en el moment, el present. Respira. Relaxa un peu dret. I ens anem al peu esquerre, sentim el peu ben aguat a la terra, aquesta cama forta, estem del cor ben agafat. Ens anem a portar el peu dret amunt i inspiro, equilibro amb les mans, amb les meves branques. Respiro aquí. Inspirant, braços al cel, a l'univers, aguanta l'univers. Respira, carrega't d'energia amb les teves mans. Respires amunt. Inspiro, enganxo les mans a dalt, una barra complet. Encara puc allargar molt més, respira. Equilibrant els dos hemisferis cerebrals, baixo, l'energia al teu cor, àngel mula, les espatlles. Respira.
les faig. Queda't a l'escenar, observant. A la muntanya. Respira aquí. Equilibrant les teves espatlles. Respira. Sentir els peus a terra. Tornant a respirar des de l'estómac. Connectant amb aquesta sensació. Allargant la columna per darrere. Ens anem poquet a poquet a sentar. A sobre un bloc, o sobre un coixí, o sense res. I des d'aquí anem a tranquil·litzar una mica el cap, el cos, aquesta esquena recta. Observa des d'aquí i respirant profundament, adopta un mudra que vulguis i respira aquí. Relaxa espatlles. Relaxa i manté un somriure a la teva cara. Sigues feliç. Visualitza't en pau i alegria. Visualitza't en poder, en fermesa. Creix des de darrere la teva columna. Sent la màgia que tens a dintre, el poder que tens i tenim tots. Connecta amb la teva essència. Busca des de la calma. Busques el teu equilibri, penses que la calma dintre. No pots estar sense moure't molta estona. Aquí està el teu equilibri. Respira.
una mica de ioga allà on estiguis, d'acord? Sounds to you.